Hola, molt bones. Avui us porto una mini floritura de cardistry. Bueno, no és ni cardistry, que es diu el Charlier. Són el Corte Charlier o el Tai Charlier o el Charlier Cut en anglès. És un truc molt bàsic de cardistry, però que es pot servir per fer manipulació de cartes o el que vulgueu. I llavors, com procedir? Agafeu el paquet de cartes i l'agafeu amb el agarre Straddle, que és molt fàcil, són els dos dits aquests dos dits, a la part llarga de la carta i el dit índex i el dit petit a la part curta. De manera que el dit gros aquí. El dit gros per això ara no farà una gran cosa. I com procedir? Llavors, així potser ho veiem més fet. Llavors, amb el dit gros, vale? És a dir, deixeu caure mig paquet. De manera que és mig paquet de cartes. Llavors, amb el dit índex pugeu aquest paquet i aquest cau a baix. Llavors ja tanqueu. Ho torno a explicar. Agarre Straddle, deixeu caure mig paquet, aproximadament, talleu així i tanqueu. Això es diu el Corte Charlier, no té cap dificultat. Llavors, bueno,